embarazadas, luego de ser tomada como rehén. Lamentablemente tenemos que hablar de otro femicidio, lo decíamos. De l'eliminació de la violència vers les dones, hem de lamentar que continuem confirmant la tendència a l'augment de casos. Ja no ens cal fer més anàlisi de dades sobre violència masclista. Les coneixem prou bé. Mujeres muertas cada día la cifra crece. Niñas violadas y otras que desaparecen. Es fa aquest recorregut per diferents carrers del poble per fer un homenatge a elles i reivindicar l'eliminació de tot tipus de violència envers les dones. Mujer, alza la voz que todos juntos somos uno. Por un mundo tranquilo donde tú tranquila salgas. La violència envers de les dones continua, no? La violència masclista continua estant entre nosaltres i com veiem a les dades i cada cop que comença el telenotícies podem veure com alguna dona és assassinada en mans de la seva parella, exparella, i moltíssimes vegades no només pateix ella, sinó que el seu entorn i en el pitjor dels casos també els seus fills i filles. Recuerda que tu cuerpo y tu vida son cosas serias. Convierte tu impotencia en rabia, no te calles más. Hay que mentalizar desde la educación, hay que mentalizar en los medios, hay que ayudar mucho más a las mujeres que piden ayuda, no catalogarlas de peligro 1, 2 o 3, no. Peligro 1 todas, en el momento que denuncian. Acompañarlas constantemente, no sé, me da mucho dolor cuando veo mujeres que han denunciado y no han sido suficientemente protegidas. Son fallos también que producen. Ayuda. Tú puedes ser el grito de las que no tienen voz. Jo crec que és molt important que des de petits els nens i nenes rebin l'educació i aquesta conscienciació sobre la igualtat, també deixar una mica de banda aquesta història de l'amor romàntic, no? O sigui, ensenyar què és estimar bé, que t'estimin bé i tu estimar bé. Son 1.238 mujeres asesinadas. Por favor, ni una menos, ni una menos. Tenemos que seguir cambiándolo, porque si no, no llegaremos a ningún sitio. Nosaltres som joves i podem veure casos de masclisme entre gent de la nostra edat, que perfectament també a nosaltres ens pot passar alguna cosa anant pel carrer i no som gent adulta, i hi ha hagut casos també entre la gent jove. Em sembla un tema que no està gens bé, la veritat. No s'ha de promoure, tot el contrari, i em sembla que és un tema que ha de ser tractat molt cuidadosament. Jo penso que la situació actual de la dona és que a poc intenta millorar, però penso que encara no ha pogut millorar d'una forma visible. La violencia de género es real. Mueren miles de mujeres al año. Si ves o vives una situación de peligro, inmediatamente busca ayuda. Tú puedes ser el grito de las que no tienen voz. Recuerda, no te quedes callada.